És una de les naus de l'antiga fàbrica de Can Luna, que encara queda per reformar, situada al primer pis del que és ara l'Espai Jove. Aquí l'Ajuntament hi vol traslladar l'any vinent l'estudi de Ràdio Silenci, l'emissora municipal de la Garriga, que ja fa anys que l'espai que ocupa les galeries Banys li ha quedat petit. Aquests dies ja han començat les obres prèvies, que consisteixen en la impermeabilització i l'aïllament tèrmic de la teulada. Ens hem d'imaginar un estudi d'una ràdio municipal, per tant, però modern, doncs, amb tots els espais necessaris perquè doncs, la nostra ràdio segueixi consolidant com una ràdio, doncs, jo crec, potent, que la gent se l'ha fet molt seva, no? I dotar-la d'aquells doncs, elements necessaris perquè això pugui ser així. I, per tant, jo crec que serà un espai, doncs, bé, crec que serà l'enveja de moltes ràdios locals i fins i tot d'alguna nacional. El següent pas serà l'adequació d'una nova sala d'exposicions. La nau on s'ubicarà encara està per decidir, però una de les opcions passaria per ocupar l'actual Espai Jove i aquest traslladar-lo a la nau superior, l'antic habitatge de la fàbrica. Crec que la Garriga s'ho mereix. Crec que la Garriga doncs, té tradició de moltes exposicions, de que hi ha molts artistes locals que també els agrada exposar i, per tant, doncs, necessitem aquest espai. I què passarà llavors amb la sala d'exposicions Andreu de Mason de la plaça de Can Dax? Doncs el govern planteja convertir-la en oficina d'atenció a la ciutadania. Mentre durin les obres, el Rober Municipal de Can Luna restarà tancat.